Aquest estiu no sé si ens deixaran sortir a l'estranger o si tindrem les ganes suficients per fer-ho. Més que res i sobretot per si encara no està resolt el tema que tots sabem. No sé si us passa a vosaltres que quan viatgeu en veure un monument o un paisatge sempre penseu: mira, si s'assembla i em recorda allò que tenim a casa nostra. Per això he pensat crear una agència de viatges fictícia i fer unes rutes a llocs on poder anar. I aquest cop pensant allò que hem vist semblant a l'estranger. Són viatges que podem fer en un dia amb la família i amics per passar una bona estona i fer-nos una foto per xulejar on hem estat. Aquestes són les meves propostes. Comencem per Londres. A la plaça de la Vila de Gràcia hi trobarem un Big Ben, on podrem fer un vídeo o una foto amb la salutació corresponent. Si anem al Tibidabo, trobarem la nostra nòria London Eye, amb unes vistes espectaculars de Barcelona. Ep! Foto! I aprofitant que estem a la muntanya màgica, podem pujar al famós avió i arribar a Rio de Janeiro, on trobarem el famós Crist Redemptor del Temple del Tibidabo. Un altre dia podem fer el circuit d'Itàlia, visitant Roma i Venècia. A la plaça d'Espanya hi trobarem el Coliseum i una mica més al centre de la plaça, la Fontana di Trevi. I si mirem cap a dalt, estarem a Venècia, on veurem la famosa torre que porta el seu nom. A continuació, enfilant cap a dalt, tornarem a Roma, on podrem visitar l'estat del Vaticà i, més concretament, la Basílica de Sant Pere. I per què no anar a Mon Amour Paris? El famós Arc de Triomf el trobarem a l'inici del passeig de Lluís Companys. I si ens arribem a Collserola, podrem veure la nostra Torre Eiffel, més xula i moderna. I per acabar, podrem contemplar la famosa façana del Moulin Rouge, si ens desplacem a l'avinguda del Paral·lel. Seguim per Estats Units? Una rèplica de l'Estàtua de la Llibertat la trobarem a l'interior de la Biblioteca Arús, situada al Passeig de Sant Joan 26. I per què no veure el gratacels Empire State? En fer-nos una foto de baix a dalt de l'Hotel Ars, ningú dubtaria d'on estem. El Gran Canyó del Colorado no ens el podem perdre. Això sí, haurem d'anar a parar a Sant Miquel del Fai. Crec que porta temps tancat. Potser millor informar-se. I si no, anem a Tavertet i veurem les meravelloses vistes. Ara toca anar cap a Turquia, i més concretament a la Capadòcia. Un tren cremallera o un telefèric ens portaran fins a la nostra incomparable muntanya de Montserrat. Per als més aventurers i preparats físicament, ens reservem anar al Nepal o al Tíbet per anar a escalar l'Everest? Al Pedraforca! Cap problema, segur que tornem sants i estalvi. I com a última mostra, un relaxant creuer pel Mediterrani amb el fons musical d'un acordió tocant la cançó del Titanic. Diàriament surten del port de Barcelona i en pocs minuts ens trobarem navegant pel Mare Nostrum. I de moment això és tot. L'únic interès que m'ha mogut és passar-m'ho bé i que tots els que vulgueu m'acompanyeu en aquest divertimento. Us apunteu als viatges?